era stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Dir que si la gent que puja a peu a la romeria pues té el seu mèrit, també tenim que dir que els que munten així la fireta també tenen el seu mèrit, perquè així també fa molta calor. O sigui que... I mira, i justament jo crec que Pili serà el millor en aquest moment de les més antigues que munte... Que de la més antiga. La... Maria, la de la joieria d'or, i l'estació, les més veteranes. Es... Pugem a tot, a totes les fires. Pili, tu montes a tot el que l'Ajuntament fa, participes en tot? En tot participes, en Miquel, esta, en la de Nadal, en la del tot. Bueno, i ara vaig a fer-te la pregunta perquè és verit. La gent segueix pujant al Salvador com abans. Tu has vist que també a lo millor degut a la calor, sí, i a les condicions a lo millor puja un poquet menys. Esta setmana ha fet molta calor, igual avui, per ser este fin de setmana, també és raro que és un bon pont, pues no acudixen tant. Però bueno, esperem que sí, que la visita del Salvador és obligada a tots. O sigui, que tenen que pujar sí o sí. Pujar precís i comprar un xoguet pels xiquets. I bueno, esteu avui i també esteu demà. Avui de vespre i demà tot el dia, sí. I demà des de quina hora? Des de les 10 del matí fins allà a les 8 o fins que n'hi hagi gent. O sigui que ahir donant... Bueno, tenim que dir també, mira, com jo porte el meu caoret del Santíssim Salvador... N'hi ha que apoyar a un centre comercial, que si no, no pujarem. Pues bueno, moltíssimes gràcies, espero que... Bueno, i sos abuelos, i sos pares, compren de tot, lo habido y por haber. Això esperem. Moltíssimes gràcies, Pili. A vosaltres. Bueno, i com estàvem dient, els xiquets també em pugen així al Salvador. Així és que a tots els xiquets que ens veuran per la càmera, que pugen així a gaudir, perquè mira, me pareix que estem així... En Vega? Vega, te diuen? Sí? Escolta, en Vega, vas amb els abuelitos, no? Però i l'abuelita que t'ha comprat? El conejo. T'ha comprat un conillet, sí? Però tu eres el que volies o vols més coses? No. No? Te conformes en el conillet, no? Però, i ara conta'm un secret. I les estrenes tan boniques, qui te les ha fet? En Benicàssim. En Benicàssim, que vas anar a la playa i després te va fer les estrenes? Doncs estàs guapíssima, saps? I m'alegre moltíssim d'haver-me trobat en tu i haver-te pogut preguntar on te havies fet les estrenes, d'acord? Però... No, ja, és que ella estava mirant que ve l'autobús, per si a cas se'n volen anar cap a baix, perquè si han fet el recorregut i ella ja té el conillet, ha dit, pa què més rato així, a que sí? Veus? Bueno, pues que te ho passis molt bé, Vega, cariño. Adiós, cariño. Pedro, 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 Pedro
i si n'hi ha unes persones així, a l'ermitori, que si no estigueren, n'hi hauria un buit enorme, i és de veritat, pues són els nostres cantaors, perquè anem a veure, tots els anys estan ahí donant el do de pecho. Elena, bona vesprada. Hola, bona vesprada, com esteu? Salut. Tenim molta calor, però inclús així estem donant el... Estem, a més a veure si toquem bé i, o no, i mos plou, perquè això és un empastre, però bé, la veritat és que molt xulo el dia. Bueno, tu vas parar una temporadeta, però en un moment determinat de la teua vida dius, torne per en honor a algú, no? Sí, claro, el tema està ahí, com les preguntes me fan. Jo realment no la part, però quan mon pare pues, va faltar, pues, vam reprendre el tema, xulo en Toni, Feliu, i nosaltres ja assistem perquè no se perga i perquè continuï, que això és molt bonic. Bona vesprada, Feliu. Bona vesprada. Com estem, bé? Bé, mira. Quants anys fa que portes pujant així a... Bueno, això no me'n recordo. Perquè des que ho van instituir, el pujar a les rondalles, han pujat sempre. O sigui, però ja farà més de, per exemple, de 20 anys? Sí, però tindrem en compte que nosaltres les rondalles moriscos, per desgràcia... Ha tingut diferents etapes, diguem-ne. D'aquella època només que jo. I ara per unir-me a Elena i a son pare, que sempre se'n volia molt, doncs no he pogut faltar a la cita, i més el que mos tiré als albergs, no sé si se'n volia, eh? Bueno, jo vos vaig a preguntar una cosa. Vosaltres canteu. Quan canteu l'himne al Salvador, també vos cauen les llàgrimes. A tu no ho sé, a d'ella sí. Nosaltres sí, a vosaltres mos cauen. I a més, en especial, li envio un salut així a Maria Ortega, que està així de contes, ja, li toca, ja. I ella i jo no podem acabar mai l'himne, sempre acabem plorant, però volem enguany, segur que també. És veritat, no veig a Maria, Maria està ja a punt i per això no ha pogut dir. Demà és de conter, està grosseta, grosseta. Per això no està avui així, no? Per això, perquè fa calor i això no tenia... Este mateix estat a fer la visiteta, però esta vespre no s'ha atrevit. Està ja a punt per el caramelo.